Bon dia. A veure, us parlaré dels dos llibres que han sortit a la col·lecció de grandes idees matemàtiques del país. En aquests moments surten en quiosc, posteriorment sortiran en llibreria. Un d'ells és de criptografia, El arte de guardar secretos, i et parla una mica des dels inicis de l'art de guardar secrets fins a les actuals signatures digitals. En el llibre podem trobar com fer secrets amb aquests discos que hi ha, que això és per transposició, i parla, òbviament, és un llibre de matemàtiques, sobre la importància dels nombres secrets en tot el que és el món de la criptografia actual. Un fragment curiós del Kama Sutra el podem trobar en la regla 45 del Kama Sutra, que diu: en concreto, la mujer debe aprender dicho arte para esconder sus relaciones amorosas, la capacidad para escribir textos cifrados que no puedan ser leídos por sus esposos. Aquest és un llibre. L'altre llibre és Más allá de Euclides, otras geometrías. En aquest llibre, Más allá de Euclides, es parla una mica de la negació del cinquè postulat d'Euclides. El cinquè postulat diu que per un punt exterior a una recta passa una sola paral·lela. Bé, al segle XIX, Lobachevsky i Riemann ho van negar-ho. El primer d'ells va dir que en passaven infinites i el segon va dir que no en passava cap. Una prova d'això la podem trobar en un globus. Si agafem i dibuixem aquí dos paral·leles i l'inflem, veurem que les paral·leles aquestes de fet convergeixen en un punt. D'aquí venen els famosos meridians, paral·lels al globo terràqueo i tot el que és la geometria esfèrica. Tot plegat dona origen a noves geometries, per això el llibre es diu Otras geometrías. Un fragment del text és de que Lobachevsky va dir: a partir de negar el quinto postulado, tal como lo interpreta Euclides, comienza a deducir resultados con la intención de encontrar alguna contradicción. Curiosamente construye un armonioso edificio geométrico llamada geometría imaginaria, actualmente geometría hiperbólica o de Lobachevsky. Este hecho lo utilizó Albert Einstein para explicar el universo. Bé, espero que s'hàgiu fet una idea del que és tot plegat. Gràcies.